Molt bon dia, nois i noies de tercer. Com estem? Vuitena entrega d'Educació Física a casa i comencem. Estem preparats? Som-hi, doncs. Primer repte. Saltem a la comba. Durant 10 segons i anem alternant amb jumping, braços oberts. 10 segons a cada. I això ho fem 3-4 vegades. Si podem, fins a 60 segons, 6 vegades millor. Aguantem. Anem alternant. Segon repte. Recordem com es fan els fondos. Agafem un coixí, el ficarem a sobre del cap amb els braços estesos i avançarem amb una cama flexionant l'altra amb el genoll cap a baix recte al terra, sense tocar amb el genoll al terra. Fent això anirem caminant d'aquesta manera pel menjador de casa, mantenint els braços en alt. Podem fer fins a 20 passos, descansem i 20 més després. Tercer repte. Agafem una tovallola petita, l'enrotllem i la col·locarem darrere les espatlles. Sí, alçada dels omoplats, aquí darrere. El coll, no. I començarem a baixar, tronc cap endavant, a l'alçada del maluc, paral·lel al terra. ¿Vale? Farem 10 repeticions. Descansarem un moment i després farem 10 més, baixant una mica més, intentant arribar als peus. L'ajuda de la tovallola. 10 vegades més i anem alternant. Si podem fer 3 sèries, 3 fins a la meitat, 3 fins a baix, perfecte. Si no, el vostre ritme. Després agafem la tovallola, la fiquem a sobre del cap amb els braços estesos i anem fent flexions laterals de tronc. Un més recte que puguem, això no s'ha de fer. ¿Vale? No podem inclinar-nos cap endavant, sempre laterals sense anar cap endavant. Intentem fer 5 a cada costat. Quart repte. Anirem amb una cama cap enrere ben estesa i al mateix temps baixarem amb la mateixa mà que tirem cap enrere tocar el terra. Farem 10 vegades amb la mateixa cama i després 10 més amb l'altra. Si podem, repetim tot 3 cops. 10 amb la dreta, 10 amb l'esquerra, descanso, 10 dreta, 10 esquerra, descanso i última sèrie, 10 i 10. I això és tot. Sort, ara us toca a vosaltres.